Juan Carlos d'Aràs. Potser em conegues com Juanlos. Tinc 23 anys, sóc moltes coses. Soc gay, soc de Castelló i he vingut a participar a l'Espai Vivències per contar la meva experiència. Aquesta experiència podria començar des de la infantesa, la qual definiria com agredolça. Per explicar aquest sentiment, es podria dir que gràcies als meus pares he crescut en un ambient fester, en les festes de Mores i Cristians, que a mi m'han donat la llibertat de poder fer i ser el que jo volguera. Però a l'escola, a les aules, la realitat era més bé diferent. Sí que és de veres que jo era un xiquet que creixia d'una forma molt feliç, però era un xiquet diferent, un xiquet que s'iniciava de la norma i que trencava el patró. Al principi tot començava de forma innocent. Un Juan Carlota, un Mariquita, unes tonteries, que van fer que, poquet a poquet, això anara agarrant pes. Un dia, quan ja anava a l'institut, a les 6 de les classes, jo tornava a casa amb un company i van començar a perseguir-nos, al crit de maricón, a acosar-nos, a tot això, fins a la porta de casa. Ese dia es va creuar un límit. Ara, el nou escenari perillós era Castelló, on un escenari que per a gent com jo només existia una opció, fugir del poble. Tot això de l'assetjament sempre s'ha escapat del meu enteniment. Mentre jo plegava a casa i em preguntava què havia fet per a rebre tant d'odi, jo mai aconseguia comprendre el perquè d'això. No m'insultaven per ser gordo, no m'insultaven per ser sord, m'insultaven per ser maricón, per ser gay. Vull dir, per el meu dret d'estimar i de ser estimat a les persones del meu mateix sexe. Una cosa que no tenia ni cap ni peus. Tot això que em feia tan diferent era estimar. Quan vaig entendre tot això, ja més crescudet, van començar a canviar les coses. A un mal gest, un somriure. A una mala cara, una resposta sarcàstica. Al final, era jo defenent-me. Per fi havia trobat una veu. Totes aquestes defenses es basaven en l'humor, un humor que tant em caracteritza. Tot això va fer que, a poc, tot aquest odi es convertira en l'afecte de la gent. Finalment, vaig haver de marxar del poble, perquè havia de continuar estudiant, havia d'estudiar. Però me n'anava d'este poble reconciliat amb ell. No va ser entonces quan ja en València vaig comprendre que n'hi havia més gent com jo. No? A l'arribar a la capital vaig veure diversitat i a mi això em va donar una tranquil·litat immensa de saber que no estava soles. Sí que és de veres que així en el poble no estava soles. Jo havia tingut així en el poble un grup selecte d'amigues que em van donar també molt de suport en aquests anys anteriors tan difícils. Però a l'arribar a València es va obrir un món i tanta diversitat em va generar a mi la imperiosa necessitat d'abordar el tema en casa, de dir, no passa res, sóc homosexual i no estic a soles. Recordo el dia que li vaig dir a ma mare, una nit, abans d'anar-me'n a classe, li vaig obligar a pujar dalt, a parlar amb ella, tot això, i, pues, convidant el tema, a poc li vaig dir que era gay. Per a la meva sorpresa, davant totes les pors i totes les inseguretats que tenia a causa de tot el que havia viscut anteriorment, la resposta de ma mare va ser és una cosa que m'he deixat dormir, res que no s'haguera allà. I és que al final la mare que m'ha parit ho tenia que saber millor que jo. Si tirava la vista enrere, la veritat és que em dono compte de la fortuna que ha sigut en ma casa. Els meus pares han sigut molt permissius amb mi mateixa. Sí que és de veres que la meva situació en les aules ha empanyat tota aquesta situació. Però des d'ací, realment, animar la gent a abordar tot aquest tema abans. Jo encara a vegades pense que haguera pogut eixir de l'armari molt més abans. Haguera pogut naturalitzar-ho molt més abans. Al final, estimar a qui vulguis no és ningú mal. Sí que és de veres que no ho vaig fer fins que no vaig rebre tot el suport que jo creia necessari per a poder tirar avant. Però la veritat és que una vegada s'aborda aquest tema, tot sobre ruedas.
Ara que ja sóc més major, la veritat és que he après una cosa que em sembla fonamental per entendre moltes de les coses anteriors. I és que un pare i una mare realment no saben com educar un fill. No hi ha un manual d'instruccions per educar un fill. I menys un fill com jo o com tu. Sí que el deber és que els teus pares t'educaran com bé poden i ho faran tot el bé que saben. Però jo des d'ací t'anime a que ajudes els teus pares. Vaig ser jo qui va parlar amb els meus pares. Vaig ser jo qui va dir, el món és aixina. El món em tracta així. Però jo vos necessito a vosaltres. Necessito el vostre suport i el vostre afecte per encarar-me al món, per atrevir-me a ser qui sóc. Fa un parell d'anys, quan vaig ser festero, en el 2017, la veritat és que era una cosa que a mi em feia molta il·lusió, no? Perquè jo sempre he sigut una persona molt, molt carismàtica, molt xarxera, molt, molt d'això. I recorde que quan ho vaig dir a les meves amigues, tot això, les meves amigues, que elles que han estat tants anys en companyia meva, que han sigut testigues de tot el que ha patit, em preguntàvem, però com va ser festero? Vull dir, vas estar en tota aquesta gent que t'ha fet bullying, que t'ha acusat, t'ha assetjat, vull dir, quin sentit té per això? I vaig dir, molt senzill, vull dir, no haig de privar-me de passar-me-ho bé per trobar-me gent que m'ha fet mal, vull dir, jo tinc la capacitat de perdonar-los. I ells són els que han de veure que a mi el que m'han dit o m'hagin deixat de dir no m'afecta, vull dir, jo sóc com sóc. En el moment que vaig abraçar tota aquesta idea de ser diferent, la vida va canviar, vull dir, al final era més insultant ser normal que ser diferent. I em vaig poder permetir ser jo, l'any de festero, bueno, va ser l'apoteose, o sigui, la màxima expressió de jo com a persona i com a castelloner, vull dir, era jo, en castelló. Arran de les millors festes de la meva vida, com aquest que diu, de ser fester, ja tot això va desencadenar en les festes de Mares i Cristians que duren a dia d'avui, que m'ha reconectat tant amb el poble i tinc aquesta carta blanca de ser com jo vull. I tot està això, vull transmetre-ho a la gent i vull animar a ser qui tu vulguis ser, a fer el que més t'agrada, vull dir, no has de deixar que la gent et moleste. Sí que és de veres que t'has de recolzar de la gent i t'has d'apoyar de la gent que t'acompanya sempre. Jo tot això no hauria sigut possible sense els meus pares i sense les meves millors amigues que són del poble. Des d'ací, voldria donar gràcies a la Regidoria d'Igualtat per convidar-me a participar a l'Espai Vivències. Espero que la meva experiència vos hagi ajudat i des d'ací vos anime a que la lluita continuï, a la visibilitat, a que ací estem nosaltres i ací mos quedem nosaltres. Moltes gràcies, adéu.